Caixa d'Eines! Hola, Caixa d'Eines. Hola, Henry. Com estàs, Caixa d'Eines? Doncs estic de meravella, Henry. És fantàstic viure en aquest taller. No hi ha res com l'olor de fusta acabada de tallar de bon matí. A tu què et sembla? I tant, Caixa d'Eines. És molt... fustera. Deu ser molt pràctic tenir tants trossos de fusta al voltant per poder treballar. Segur que fas moltes coses interessants. Ja ho crec, Henry, però no les faig pas tot sol. Hi ha un fuster que m'ajuda. Un fuster? I qui és Caixa d'Eines? Un fuster és una persona que sap fer coses amb fusta, com, per exemple, un cavallet de fusta. Oh! Hola, Henry! Blocs de construcció. Hola, Henry! I fins i tot un armari. Hola, Henry! Hola a tothom. Ui, escolta, i què és això, Caixa d'Eines? És la llista de les feines d'avui. Però abans de començar a treballar, he d'esperar que arribi el fuster. Ai, Caixa d'Eines, que encara no t'ho hem dit. Resulta que el fuster s'ha clavat una estella al dit. S'ha hagut d'anar a casa a curar-se. I no vindrà fins demà. Ostres, no, quina notícia més terrible. No podrem acabar totes aquestes feines. Tant de bo hi hagués un altre fuster per aquí que m'hi ajudés. Acabo de tenir una gran idea, Caixa d'Eines. Em podria convertir en fuster, ajudar-te al taller i entre tots dos podríem fer totes les feines. Quina bona idea que has tingut, Henry. A veure, Caixa d'Eines, quines feines hi ha a la llista d'avui? Aviam, hem de fer un prestatge per les espècies, arreglar una teulada amb goteres de la caseta d'un gos i arreglar-li l'aleró a un cart. Caram, quina llista tan llarga, hi ha una feinada avui. Com ho farem, tot això? No pateixis, noi, tenim molts amics que ens hi ajudaran. Hola, Henry. Sóc el xerrac. Faig servir les dents per tallar la fusta a la mida adequada. Però vigila, estic molt esmolat. Ei, Henry, jo sóc el cisell i amb aquesta punta superesmolada tallo la fusta en la forma que vull. Hola, Henry. Jo sóc el martell. Tinc un cap molt dur. Amb què vaig picant els claus coneixen els diferents trossos de fusta perquè s'aguantin. Hola a tothom! Ja ho tenim tot preparat, Caixa d'Eines. A treballar, som-hi tots! Ja el teniu, espècies i herbes. Gràcies, Henry! Apa, ja està a gust. Gràcies, Henry. Ja està arreglat, Cart. Gràcies, Henry. Brum, brum. Trobo que ho has fet molt i molt bé, Henry. Hem enllestit totes les feines que teníem i encara ens ha sobrat temps. T'he de dir que ets un gran fuster. Gràcies, Caixa d'Eines. Doncs ara podem fer un bon berenar que ens el mereixem. Perdoneu que em podeu ajudar, sisplau. Hola, ocellet. Què et passa? El vent de la tempesta d'ahir se'n va endur el niu i ara no tinc lloc on viure. Que em podríeu fer una caseta, sisplau? Oh, i tant! Te la farem amb molt de gust. Aviam, una caseta de fusta per un ocellet. Serà facilíssima de fer. D'això és que també ha de ser pels meus amics. Sí, per mi. I per mi. I per mi. Ei, i per mi també. Ai, mare, em sembla que aquesta feina se'ns ha complicat una mica, Henry. No, no passa res. El fuster Henry treballa sense descans i no s'arronsa per cap feina. Aquí la tens, ocellet. Una casa ben gran per tu i per tots els teus amiguets. Que maca! És increïble! Gràcies, Henry! Molt bé, Henry. No només hem acabat totes les feines de la llista a temps, sinó que hem fet la caseta d'ocells més grossa i més increïble del món. Ja ho crec, Caixa d'Eines, però no ho hauria aconseguit sense l'ajuda de tothom. Va, qui m'ajuda a posar a menjar els ocellets? El dia que el Henry va conèixer una caixa d'eines, s'ho va passar molt bé amb la gent. El dia que el Henry va conèixer una caixa d'eines, va fer molts amics i va estar molt content. Henry! La meva mare em crida Caixa d'Eines. Me n'he d'anar. M'ha agradat molt conèixer-te, de debò. I a mi conèixer-te a tu, Henry. I gràcies per ajudar-me a acabar totes les feines de la llista i a fer una caseta per ocells tan preciosa. No es mereixen. Que vagi bé. Adéu, Henry! Adéu. Ja vinc.